A les 8 del matí, uns 60 llauradors de les comarques del Vinalopó i de la Costera s'han reunit així, en esta esplanada molt pròxima a l'A31. El seu objectiu era provocar talls en esta autovia amb els seus tractors, però s'han trobat amb un desplegament policial de més de 50 agents de la Guàrdia Civil que no els han deixat eixir. El desplegament policial ha sigut brutal, com si foren criminals i nosaltres l'únic que sabem és treballar, treballar i treballar. Així d'aquest recinte, tots els tractors que estan així estan sent identificats en el DNI per la Guàrdia Civil, que se'n van a sa casa, però si n'hi ha algun grupet de 2 o 3 tractors estan sent escoltats per la Guàrdia Civil. Volíem fer un acte de protesta perquè la gent sàpiga el que està passant. Hi ha un tracte injust en una competència desleal dels productes que venen del sud, del nord d'Àfrica. I analitzes tot el que estàs comprant, el raïm de taula ve de Sud-àfrica, les melons de Marroc, és que ve tot de fora, ve tot de fora. El preu dels productes en el supermercat és molt elevat i a l'agricultor li paguen molt poc. Tu estàs pagant un producte a 30 cèntims, un quilo de querilles, i després estàs venent-lo en el supermercat a 2,50. La Guàrdia Civil no ens deixa així d'ací. Entonces, què podem fer més? La gent ja s'ha desanimat i cada un se n'ha anat a sa casa. A partir d'ara què farem? Doncs no ho tinc clar. Suposo que quedarem altra volta o intentarem organitzar alguna més, però no ho tinc clar. Estos tractors tornaran a dormir a casa, però els llauradors asseguren que van a continuar lluitant.